2, 1, grabando. És l'hora de Mossega la Poma. Benvinguts al programa 233, el 20è de la 8ª temporada. Avui a Mossega la Poma ens visita en Xavi, el personal assistant d'un personatge sorprenent a Twitter, en Clipster. Un clip hister amb una visió pròpia de la vida, amant del colacau i dels gin tònics, acceptat per inofensiu per totes les colles de noies maques i buenorres de la xarxa, enveja de molts, per cert, i que és tot un projecte, personatge, experiment a mig camí entre el disseny i la sociologia moderna. Una cosa més rara, és... Sí, sí. El futur està passant ara, Està passant ara, exacte. Un clip deu tindre més seguidors que Mossega la Poma. Ui, ja et puc dir que sí. L'hòstia. En temps de tertúlia, entre d'altres temes, parlarem dels resultats que Apple acaba de presentar i la nova Raspberry 2, que podrà executar una versió gratuïta de Windows 10. Advertint que aquest Sí que és episodi... una Raspberry 2Pi. Speedos. O pi, 2Pi, si ja és 2Pi... Són aquests banyadors, els Speedos, no? Versió exacta. Advertint que en aquest episodi parlarem de sexe, amb el que aconsellem la revisió parental de cara als menors. O sigui, nens, pareu atenció, que això us interessa. Exacte, això està fet per fer hype. Aquest programa t'arriba gràcies a Capcide.cat, l'empresa especialista en l'administració de sistemes crítics focalitzada en el rendiment i l'escalabilitat. I si ets una emissora de ràdio i vols emetre aquest programa setmanal de forma gratuïta, contacta'ns a cultura@mosegalapoma.cat. Comencem. Ara comença el primer programa independent de cultura tecnològica en català. A la xarxa en format podcast i també a la ràdio. Mossega la Poma, una hora amb entrevistes i tertúlia fresca d'actualitat tecnològica cada setmana. Des dels estudis centrals de Mossega la Poma, amb una taula en forma de clic de fa mòbil, mai millor dit, benvinguts al programa setmanal on conversem de forma dispersa de tecnologia i moltes coses més. Demano un aplaudiment al nostre tècnic d'àudio i de podcast, en Rubén Gervilla, que ha trobat feina i ens deixa. Bravo! Així és. Que grandes. Doncs sí, ale, ara vés a treballar, veuràs com et tracten. No, molta sort. Com a Mossega la Poma no estaràs enlloc, eh? La trobarem molt a faltar. Gràcies. Ai, ha de s'escau la llagrimeta, per favor. Bueno, però en canvi tenim el nostre tècnic de realització i vídeo, en Sergi Perucho. Sergi, a lo lejos, buenas. Causa unes sabates molt grans, eh? Sí, bueno, més que jo no, que jo gasto un 45, és que tot va en proporció. Producció, conducció i direcció que us parla, en Tomàs Manzanares, que m'he saltat el senyor codirector i postproductor Marc Sí, jo aquí que pinto. Saludem a què, Marc? Saludem a totes les emissores que ens remeten a través de les seves respectives emissores i ens escolten, i els de Canal Digital i els de Ràdio Andorra, i no saludem els que no ens esteu admetent. Exacte, és un plaer estava compartir... jugant... Estaves jugant, ja he vist. Un plaer compartir aquesta hora amb tots vosaltres, i tu, Marc, estàs molt content. Sí, però t'ho tinc que dir jo, que estic molt content. Ah, sí, doncs digues. Estic molt content perquè sou incapaços, tu i en Carles, de fer un programa sense estar-me citant tota l'estona. A més, també ja deia en Carles que veu parlar del HoloLens aquest sense dir que la utilitat principal serà, a part del Minecraft, que és el videojoc que han tret com a exemple, porno. Home, és que l'HoloLens l'HoloLens aquest serà, doncs, per pajilleros totals, no? Però estic molt content... I per la resta del món. Estic molt content per tota la gent que quan l'Steve Jobs es va morir pobrissó i el Tim Cook, que es va quedar com a CEO d'Apple, van dir això, l'Apple s'enfonsa. Apple acaba de treure els seus resultats i són increïbles. O sigui, són 80.000 milions de dòlars de beneficis en un trimestre. Sí, o sigui, penseu que aquesta gent ha guanyat més calés que cap empresa en la història mai. Ni amb inflació compensada. Aquests senyors van guanyar més que Halliburton després de la guerra del Golf. Potser després de les dues juntes. 80.000 milions de dòlars, que ens en donin alguns. Sí, que ens regalin iPhones o coses, o iPads. Ja ens deixen alguna cosa per provar. Després parlem d'això desglosat, però és per estar molt content per ells i perquè no tenim accions d'Apple. Bueno, si ets una emissora de ràdio i vols contactar amb nosaltres, o una persona amb dues potes i un cap, doncs fes-ho amb aquesta falca.
Connecta amb Mossega la Poma a Twitter, @mossegalapoma, per correu electrònic a cultura@mossegalapoma.cat, a la comunitat oberta de Google+, cerca per Comunitat Mossegui, o bé directament des del blog. Recorda que cada episodi de Mossega la Poma conté una entrada al blog amb les notes detallades del programa. Si perds un enllaç o una referència, no pateixis, la trobaràs a l'entrada corresponent al blog de mossegalapoma.cat. Mossega la Poma, tot junt i amb 2 esses. Molt bé, doncs avui toca parlar d'un personatge, parlar d'en Clipster. En Clipster es defineix així a Twitter, diu "My father is a hipster", i com els hipsters no pillen, es va liar amb una clic. Soc de poliòxid de metilè, per això... Poliòxid de metilè. Poliòxid de metilè, sí. Per això els gintònics no em perjudiquen. Ah, bé. Està bé. I com en Clip no pot parlar, ens parlarà el seu assistant, que és en Xavi. Xavi, benvingut a Mossega la Poma. Hola, bon dia, benvingut. Gràcies tu i en Clipster per acompanyar-nos. Orígens i naixement de la història. Com neix en Clipster? Bueno, primer de tot, gràcies per convidar-me. Som molt valents, a més. Sí, I atrevits en convidar un personatge com en Clipster. No és el seu medi natural, la ràdio, i sortir del Twitter i enllaçar més de 150 caràcters costa una mica, no? Però bueno, el Clipster m'ha donat poders per parlar en nom d'ell, i bueno, jo sóc el seu Hodor assistant. Hodor, sóc el Hodor assistant, i bueno, i parlaré També el carregues amunt i avall, no? Sí, el carrego amunt, però ja em diu on he de parar, què he de fer, tot. I sobretot la gràcia d'en Clipster, on s'ha de posar perquè li feu la foto, perquè surti la piulada. Ell ho demana. Per cert, a tots els nostres oients, no és Clipster només, és @ClipsterBCN, per si el voleu seguir a Twitter. També estàs a Instagram, Clipster? Sí, està a Instagram, treballa poquet a Instagram, alguna foto al dia, bueno, vaig fent seguidors, però bueno, el seu medi natural és el Twitter, i vol comentar coses al moment i tot això, però a l'Instagram també n'hi ha. Neix a l'agost del 2014, vull dir que fa 4 dies, com aquell que diu. Mira, el divendres farà mig any. 6 mesos. 6 mesos només. Però com neix? D'on surt la idea? Doncs el 6 d'agost del 14, aquest divendres, ja dic mig any, es trobava dins d'una motxilla, en una casa rural de vacances, a Casa de la Selva, a Girona, i un matí, com que jo, el seu assistent, s'aixeca molt d'hora, al veure'l va sortir al jardí i es va fer una foto amb un bolet, amb la seva maneta, just agafar el bolet, va quedar una foto xula. El dia següent al matí es va fer una altra, i a partir del quart o cinquè dia em vaig obrir un compte de Twitter. Es va obrir un compte de Twitter, es va començar a agradar, fer les seves fotos, es menjava un croissant, se'n anava a Girona capital, es menjava un gelat, es feia la foto dins el gelat, i així va començar. Però a veure, això va ser... O sigui, això és super innocent, però és que ara està tots els saraus, no es perd una obra de teatre, no es perd un concert, ha anat a la SER, ha anat a ràdio, ha anat a tot arreu. Els inicis són molt instagramers, eh? Sí, totalment. Es fa fotos dels peus? Sí, alguna vegada. És instagramer nada. No té gat, No té gat. No té gat. Per això, encara al YouTube encara no. Bueno, per qui no conegui Clipster BCN, a part d'això que dic jo dels saraus, la gràcia de Clipster BCN ve a ser una mica la fotografia, diguéssim, de la quotidianitat, no? Que si un dia fa vent, doncs te'l trobes allà enganxat en un arbre de cantó perquè la bufera se l'emporta, que al dematí quan s'aixeca dormit i el veus a dintre del cafè amb llet, aquest tipus de coses que realment fan molta gràcia perquè no surten de la... No prenent el cafè amb llet, o sigui, nedant... Home, és que és un Clipster, ell pot nedar amb un cafè amb llet. Té avantatges i inconvenients, en ser un clic. Si està molt calent, encara es pot desfer el dihidròxid aquest de metilè, em sembla que es pot fondre, No, és indestructible. És indestructible? I els seus followers ho fan. També es mulla en política, parla de política, parla de coses, no sé, per exemple, Intermón Oxfam, parla ha estat involucrat en el procés, l'hem vist amb el vot a la mà, amb això no se n'amaga, vull dir que fa una vida, diguéssim, de clic normal implicat. Clar, és un clic que no té altres companys clics, que va sol, però està integrat en el món dels humans. És que ell
creu que viu és humà, viu en el món dels humans i utilitza totes les mateixes eines que els humans. Ell no agafarà una copa petita i dirà que es veu un gin tònic, no, es fotrà dins un gin tònic. Vull dir, ell parla... Te'l trobes agafat a la llimona. Sí, totalment. I a més no fa cara de prendre la llimona. Quan prens la llimona queda cara que fem els ulls. Que fa passant el fari, no? Exacte, la cara d'àcid aquella no la té. Sí, va, de Mr. Proper. I quan va al Verdi, pues, se senta a la seva butaca, quan va al metro, senta al metro... És molt de hipster el Verdi, sí, clar, és que hi és de Gràcia. Llavors si és de Gràcia segur que sí. I realment no tot és deixen real. entrar a Gràcia si no ets hipster. Bueno, és que ell té catifa vermella, Gràcia, només. Té catifa vermella. A veure, ell realment és de Gràcia, quan surt un cafè amb llet s'està prenent un cafè amb llet, realment. No prepara coses, és molt real, és real, i quan plou és que està plovent i fa la foto d'aquell moment. S'ha repetit alguna foto? Potser sí s'ha repetit alguna foto, però és perquè està dins un cafè i diu que s'està banyant en cafè i és real, no? Però tot el que està fent està passant al moment. Vull dir, és molt Twitter en aquest sentit. A mi m'agrada el Twitter perquè nosaltres ens agrada el Twitter perquè és el moment, no? El que està passant, i una vegada han passat 10 minuts ja la realitat ja és passat. Perdona si atempto contra la suspensió de la incredulitat, però tu com el seu PDA, el cafè després te'l fots tu o el que ell deixa? Sí, ja em deixa, és com jo, que el dono la papilla al nen i el que no es fot me la foto jo, no? Exacte, doncs el mateix. Si tinc una excusa per menjar papilla de fruita, que sempre m'ha agradat, i ara puc. Ell m'està portant una mala vida, també. Sí, no, els gin tònics també, no? El que passa que la meva vida era avorrida fins que va arribar ell, també, no? Això també és veritat. Era molt avorrida i he tingut una segona joventut, no? Com a idea és boníssima. Anem a fer un petit parèntesis ara, continuem parlant de Clipster i de les coses que fa. Ja us dic que tothom el pot seguir, és un ninot blanc que no entra... Està en l'actualitat però no vol entrar en polèmiques ni en desqualificacions ni en aquest tipus de coses. Però sí que vull que parlem una mica de Twitter, fem una mica d'extensió a la xarxa. Avui, preparant el programa, xerràvem una mica de les idees que hi ha al darrere. Has dit una cosa molt bona abans, que era una pilada de no sé qui l'havia dit en el sentit de... el Roger de Gràcia. El Roger de Gràcia, el Mindundi 33. Mindundi 33, que deia, perdona... Ja fa temps que no miro la tele, la fan per Twitter. Exacte, és que això és boníssim, és que és així, perquè els que no mirem la tele convencional, quan seguim alguna cosa de la tele és perquè la fan a Twitter. Bueno, és cert, te'n puc dir un parell d'aquestes, perquè són d'avui, a més, quasi d'aquesta setmana. El Gaspar Blancafort, miximitzat, diu una que és molt bona, que diu: dissabte tinc una trobada amb els amics i ja no sé com es fa. Hòstia, això també és heavy. Y després hi ha una que diu Cargol, en 01, diu: un día sin Twitter y nunca más, necesito quejarme y cuando lo hago en el mundo real la gente se ofende y me mira mal, hasta me agreden. Sí, que sí que és una mica en aquesta reflexió, no? De totes maneres, Twitter ja no és el que era. Avui també podíem haver posat la cançó del Pepet i Marieta d'Estic fart del teu Facebook. No, avui tenim una cançó que ens ha portat un oient. No, poca broma al Pepet i Marieta, perquè en el canal de YouTube de Mossega la Poma l'altre dia em deia: alerta, en el minut 34 està sonant Pepet i Marieta, i YouTube ho sap. Sí. I has de dir, reconeixes que tens el Pepet allà? Sí, tinc en Pepet i ho reconeixes. És increïble això del YouTube. Que la tele també passa per YouTube. Jo soc més youtuber darrerament que tuitero. Però bueno, de totes maneres, és cert, Twitter ha canviat molt amb aquest últim... Sí, Twitter va tenir una vida fins que van entrar els polítics i les marques, per entendre'ns, sobretot les marques que no eren clàssiques de Twitter, sinó qualsevol tipus de marca, i ara hi ha massa publicitat i massa... Fins i tot ja han marxat els egos. Els grans egos estan buscant una xarxa en posar-s'hi, perquè no saben, ara a Twitter hi ha massa soroll. Abans hi havia es parlava del coeficient de gurositat, que era diguéssim, el teu número de followers dividit pel teu número de following. Si no seguies a ningú, el teu coeficient de gurositat és infinit. Clar. Però el normal és segueixes a una persona i existeix. Tens algun. Vamos que sí. Si ets un jugador del Barça, segueixes amb una cantant i ja està, no? I així ets ultra guru. Que bo. Sí. Doncs això, Twitter ha canviat molt. Em fa gràcia perquè encara ara hi ha gent que va arribant a Twitter com si fos el món nou, però Twitter ja porta uns quants anys funcionant. I abans sí que antes Twitter molava, però ara no, ja. Jo ja t'ho vaig dir, ara mola més Instagram. Sí, Instagram. Perquè pots fer-lo del cafè amb llet igualment. De fet, és curiós perquè Clipster és més... O sigui, ara, potser no quan va néixer, no ho sé, però ara és clarament és territori instagramer molt més que Twitter. Totalment. Mira, només per no tindre que posar 50.000 hashtags, prefereixo Twitter.
perquè Sí. em vaig... Jo només he de veure tants hashtags que s'ha de posar a cada foto Bueno, a l'Instagram. perquè et trobin, no? I a part, a mi m'agrada veure un retuit, no només un m'agrada veure un retuit en un moment donat, amb el cafè que em faig al moment i al 30 segons una altra persona s'està prenent aquest cafè, i a l'Instagram no passa tant, és durant tot el dia que estan veient aquella foto. Ja. En canvi, aquella foto és només d'aquell moment i potser dona-li 10 minuts Sí, és més. una mica no més immediatès. Hi ha una xarxa social que ara, o sigui, de fet, Snapchat, Sí, que va néixer, diguéssim, com una aplicació, diguéssim, alternativa a WhatsApp, però perquè no t'enganxi la dona si estàs fent alguna malifeta i tal, però que a Estats Units els adolescents estan adoptant ja no com a xarxa de xat, sinó com a xarxa social, i llavors el que creen són les coses que en diuen històries, però que només duren un dia. Sí, I es veu que s'estan sentint actualment, ara els adolescents ja no estan a Facebook, perquè clar, fots alguna cagada a Facebook i allò queda allà per tota la teva puta vida, no? Però quan vagis a buscar feina, tota la vida ho tindràs allò allà. Però la pots Llavors esborrar, volen, hi ha aquests canals, doncs aquest Snapchat de dir algo que passa durant un temps, durant un dia, és vigent i després s'oblidarà. I pots fer bretolades o pots fer el tonto o el que sigui. Llavors, és interessant com hi ha aquesta especialització i fins i tot com deriven xarxes socials, que el Twitter es va crear per una cosa i l'hem fet servir per una cosa diferent. De fet, el Twitter havia de ser originalment un WhatsApp i ha sigut una cosa diferent. I ara posen els DMs en grup. Sí, només falta No, això. per favor, Ara ja són et les vaig dir, Tomàs, que bacanals, no, ara són les bacanals. una altra plataforma per fer el mateix no. Per fer bacanals per fer bacanals. privades. A veure, el que també trobo que el Twitter, almenys el Clipster, va dirigit a un... Bàsicament, hi ha de tot, però la majoria dels seus followers són de 30 cap amunt i ja és un tipus de llenguatge. El 30 i tantos. El 30 i tantos. Sí, de fet ara parlarem de... Em nego lo de l'EGB, allò Sí. passo. El de l'EGB no, és ranci. És mainstream, és Sí. mainstream. Sí, totalment. ara fa un any o fa 2 anys va començar a sortir, es parlava A mi em fa molta ràbia. i encara vas dir, sí, fa gràcia, però ara no, ara és massa mainstream. No és prou hipster. Anem a parlar ara per majors d'edat. Ara tornem. Si ets una emissora, escolta això. Mossega la Poma es distribueix gratuïtament per a aquelles emissores locals que vulguin incloure el programa a la seva graella. Si ets una emissora o vols que Mossega la Poma s'escolti per l'emissora de la teva vila o ciutat, escriu a cultura@mossegalapoma.cat. A veure, Tomàs, tinc una proposta i que m'agradaria que per Twitter els mosseguis ens diguin alguna cosa. Jo estic pensant de crear un vídeo, una videopromo enllaçada amb aquest àudio que hem sentit ara. Que el que hem de fer és un cotxe, un descapotable, Aquesta i hem t'ha de agradat, sortir tu i jo ballant a dintre el cotxe Però això de i ser- amb en Sergi empenyant el cotxe des de darrere. Jo crec que això, un dia que faci sol, perquè avui he estat fotent un temps de gossos, però un dia que faci sol podem enregistrar aquí abans del programa i tindre ja la videopromo i ficar-la i incrustar dins del programa. Un Telma Molt i bé. Luis. Sí, un Telma i Luis, és que és això, jo sempre Ara, m'he vist a amb... part gràcia, amb sidecar, amb una moto, un sidecar també molaria. A veure, estava pensant de fer-ho amb el meu Smart, que tinc un Smart Però descapotes? de l'any de la Pico. Tu descapotes? Vale, sí. Doncs això, amb en Xavi, representant Sí, de... estic circumcidat. Vale, de Clipster a l'estudi. Has avisat que era per majors de 18 anys. En Clipster és inofensiu, almenys això pensen elles, i així pot entrar a qualsevol sarau on estan elles, que està vedats als homes, o vedat als homes, i de fet en Clipster hi entra. Per tant, cuenta. A veure, què serà? Què és això de que el Clipster va amb calçotets vermells i el conviden a tot arreu, No, és que- a les nenes i... A veure, ja us ho deia, vull dir, la meva vida és molt avorrida, però la d'aquest tio és una passada. Vull dir, ell té una vida social bastant extensa al Twitter. A veure, bàsicament és una qüestió de provocació. Ell no hi entra amb aquestes provocacions. El que passa que com que és tan maco i tan bonic i tan poqueta cosa, pues, és com el teu peluix. I les dones, pues... Oh, que mono, que bonito. el Clipster, tal. a vegades, sí, a vegades diuen que mono, clar, i el Clipster pues, ja los tiene peluós. Veieu la barba que té. Vull dir, té una barba, vull dir, és un Jo em senyoret. pensava que la barba era per el que passa ara amb els lambers sexuals. No, una cosa són els lambers, l'altra És que, després farem jo després una classe de tota la vida estic ja de moda. Què és un jo lamber? sempre he sigut Què és un lamber sexual? Ara abans venien els metrosexuals, que bàsicament eren gilipolles. Pelaus. Vale? I ara doncs, Repelaus. el lamber sexual això és portar un pentinat que vas despentinat tot el dia, Nen. camises de quadros... Tu estàs trending ara. Ja sóc trending topic,
Soc l'Amber sexual? Perquè A veure, jo no t'he l'Amber conegut sexual- mai, no t'he conegut mai pentinat, per cert. Mai. No, ni jo Això tampoc. és molt Lambert, però falta la barba. Sí, la A veure, la meva i dona una no em destral, deixa, no I em una deixa. destral. Un Jo la Lambert tinc. és un llenyataire, Jo tinc però jo no una m'imagino... destral, jo tinc una destral que és allò arrojadissa. Arrojadissa, i me la van regalar els amics i Jo hem no et fet veig pel proves i passeig de tal. Gràcia, tipus Quinta Avenida, pel passeig de Gràcia, de Lambert amb la destral. No, és petita, és estil, Bueno, és estil dels arrojadisses. Tornàvem a que el bitxo és innocent i que el deixen entrar a totes les cases. A veure, A explica veure, això. el segueixen un grup de... diversos grups, per exemple, molts periodistes, el segueixen pues, gent del carrer normal, el segueixen hipsters, el segueixen de tot, i també el segueixen pues, bastantes noies i noies molt potents perquè... Bueno, Xurris. entre el Sí, clipster sí. i la provocatora, que és... Bueno, tinc Què el passa Clipster aquí? té bon rotllo Aquí passa alguna cosa. té bon rotllo amb moltes noies, vull dir, amb moltes noies de la provocadora, és una noia pues, que al Twitter, però bueno, tenim les nostres Per xerrades. cert, seguiu-la, tranquils. a la provocatora, és Ah? @provocatora. Totes Provocat. aquestes comptes de Twitter que estem esmentant les posarem a les show notes. L'altra que també té coses amb el Clipster és la Meritxell Lavall, Sí, bueno, que i el entre Clipster d'altres. s'ha despullat, jo no l'he vist, és l'única vegada que l'he vist despullat amb calçotets vermells. Sí, no integral, No integral, no. però bueno. Però li estava dient alguna coseta d'aquelles cochinotes a la Meritxell, sí, que es jo l'he deixa. vist. Home, a ell li agrada també, i ara suposo que els 2.000 i pico, 3.000 o 5.000 o 7.000 persones que veuen el retweet del que fem, pues suposo que també els agrada, perquè sobretot és molt voyeur tot això, no? A veure... Quines comptes més així eròtico-festives o de noies que siguin maques i que siguin picants ens aconsellaria el Clipster seguir A veure, a Twitter? Eròtiques diria que no vull decebre, però cap. Ara, noies potents que estan totalment desinhibides i són noies molt catxondes, però catxondes amb el bon sentit de la paraula, que no tenen pèls a la llengua i que són tal qual I que et fan el passing shot, és a dir, que quan Exacte. algú li dones aquell li foten un altre i dius, hòstia, que Exacte. bien te lo han dado, Sí, no? sí, Ole tu. Són ties molt potents, Sí, molt sí. potents. Ja la Meritxell Lavall, la Marta Catalònia, Marta Niugó, Ah, sí, també, és molt molt bones. potent, és super amiga del Clipster, són molt amics, ara mateix ens estaven fent uns retuits, perquè hi ha una pàgina ara que s'ha obert amb el senyor Jordi Calvís, que té tantes fans, jo entre d'ells, però jo com a fan perquè vull estar al costat d'ell, per veure si pillo alguna cosa també. Clar, ell també és un clic i hipster. El Clipster pilla catxo. Suposo que sí, no m'ho diu. No t'ho però diu. ell... Sí, hi ha un moment que... No, ell es Va, el Xavi desentén de mi. deixa Els de DMs, dir els els DMs teus són serveis. seus. Els DMs són Tu seus. pensa que el Xavi ha de donar de menjar al seu nen petit, després ha d'anar a dormir amb la dona. I el que passi aquí, Ja. ja viene todo después. Però ell pilla, suposo, vamos, no m'ho explica, però ell em sembla que pilla. Amb els DMs ja, jo aquí no hi entro, jo només amb els tuits normals. Però bueno, hi ha una sèrie de noies que podrien dir més que això són provocadores i fa que amb 2 o 3 tuits, en 2 o 3 piulades, hosti, s'encengui tot, i hi ha tot de gent allà mirant-s'ho, encara que no s'atreveixin ni fer ni un favorit, però hi ha molta gent allí mirant-s'ho. I després hi ha altres nois pues, que entrem al joc i fins i tot ja comença amb un trio, comença amb una parella, acaba després amb un trio i al final suposo que això deriva unes bacanals. Això és el que deien la Terremoto de Móstoles, eres un obseso del cibersesso. Sí. És això, no? I què s'està preparant amb en Jordi Calvis? Perdona que t'he No tallat sé. una mica, perquè No. aquí hi ha una història que... El Jordi Calvís està preparant ha fet un compte de Twitter que es diu Jordi Calvís Fanpage. Sí, perquè fanpage directe. Calvis Fanpage. No, Calvis Fanpage, però exacte. està molt bé perquè està com... se n'enriu una mica de les fanpage, no? I és una mica de broma, Sí, és entre totes les col·leguilles una miqueta i tots els que fem broma, perquè per exemple quan dos estan xerrant i obvien que hi ha 10.000 persones sentint-los mirant el que tuitegen, pues sempre surt algú i li diu ei, aneu a un hotel, no? I jo crec que el Jordi pues, està creant aquest hotel, d'alguna manera l'hotel Twitter, no? En vez de 5 estrelles, 5 favorits. Ho comentaven també fora de micro, que arrel d'aquestes noies, seguint en aquestes noies, també seguidors que ara comentaré un parell de comptes gais que segueixen Mossega la Poma, que m'ha fet gràcia de que jo no sabia que a Twitter hi ha un submón de sexe explícit i d'imatges de sexe explícit com el pots trobar a internet amb una pàgina d'aquestes Twitter wireless. tècnicament és internet. Sí, però Marc, fora de les ties aquestes spam, que no eren ties de veritat. Bueno, sí que també et fa un follow una Una tia tia que fa- buenorra que- i que no la segueix ningú. Dius, vale, spam. I que darrere només hi ha un link Exacte, perquè llepis. perquè llepis. Però hi ha comptes que són de sexe explícit.
fins i tot pornostars i coses d'aquestes. Sí. A part de les noies que hem citat, que us recomano que les seguiu més enllà de la part eròtica, Sí, perquè a més són molt interessants, vull dir, tenen alguna a dir realment. vale, Vull dir. ens segueix un tio que es diu l'encarregat. Quin encarregat? El Ai. que tinc aquí És penjat. el del Philip Prim? No, és el que tinc aquí penjat. és... Jo el carregat era aquell senyor de la bata i el bigote, el pues Philip no. Prim. Que per cert està molt bé, és més de conte partius, no? Bueno, partius gais, però mireu el conte perquè està molt bé. I arrel d'aquest he vist un altre que es diu Pajas Mentales, que és molt bo. Pues totes aquestes d'això, a part de la Calvis fanpage, us els posaré citats en les show notes perquè seguiu i veureu coses que jo no sabia, t'ho juro, que sembla mentira que estem a Twitter des de fa mogollon d'anys i jo no sabia que això existia a Twitter. De Bueno, Tampoc els és, submons tampoc existeixen a preocupes. tot arreu. Ja. Molt bé, alguna cosa més, senyor Clipster. representant del Clipster? Home, bueno, que està molt content el Clipster de com està anant la cosa, no sabia, quan va començar no sabia on el portava. Exacte, això us em volia preguntar, cap a on anem? Sí, no, el dia a dia, al Twitter. Estem fent el Twitter, a la realitat, no estem portant el Fa una Twitter mica a la de realitat. surfing damunt del Twitter, veient com va... S'ha Segons el que plantejat està mai situació. fer un canal de YouTube del Clipster amb stop motion? Ho he pensat i ell m'ho va proposar Veniu un al dia. Bacoa, que el Bacoa ara tot és stop motion. Si veniu al M'ho va plantejar. No ho sé, és que la veritat no ho sé, vull dir, no sé quina serà la propera foto. I no sé què El stop passarà. motion sempre ha sigut més de Lego, els Legos Sí, són més de... sí. Bueno, però els Legos l'altre dia m'estan passant, ara hi ha I unes a més, fotos... de la pel·lícula aquella ja no sí, són no, ja són massa ja per, els tècnics. Legos, per mi, l'altre dia em passaven, no?, les fotos aquestes de... Hi ha uns Legos realment hipsters, Sí, que ens han fet les fotos, i l'altre dia m'ho deien, què, Clipster, com ho veus això? Ui, el Clipster li està sortint... No, això és com els guiris que venen al Primavera Sounds, estan 2 dies, es vesteixen con sus gales de hipster i se'n tornen al seu país. Aquest és el DJ Resident. diguéssim. Perdona, És el però Resident. té tota una vida real en el sentit que hi ha persones que li fan coses, li han fet una bufanda de ganxillos. Sí, bueno, és una amiga seva, li ha fet una bufanda perquè s'apropava l'hivern i li va fer un barret, no? M'ha semblat una mica el Bin Laden, no? Amb aquell barret. Però... Sí, són coses reals, vull dir, no és una bufanda de plàstic. De moment Clipster seguirà com Sí. la seva pròpia vida i ja veurem on porta. Exacte. Queda Home, oberta. volia dir una cosa que és una mica el pequeño saltamontes, no?, que ens ensenya el Clipster. El Clipster, a partir de la foto número 200, ja em porta unes 3.000, a partir de la foto 200 era jo de dir, i ara què faré? Perquè la rutina cada dia ja he fet el cafè, ja he fet el gin tònic, ja he fet el dinar, ja he fet el sopar, ja he dormit, ja he fet de tot. Quina serà la propera foto? No passa res. Les rutines del dia a dia ens les fem nosaltres. Gràcies al Clipster fa que vagis amb els ulls oberts cada dia a veure una possible foto. Per tant, existeix, vull dir, si tu vas amb la ment oberta Hi ha i un amb els ulls exemple del oberts... metro molt bo, del que el Clipster estava sol, no? I no hi havia 3 persones i en canvi es va fer la foto. Sí, cap això problema. pot passar contínuament. Cada dia és canviar una mica la passen mirada, coses. no? Que és la gràcia del I anar amb els Clipster. ulls oberts perquè et passin coses i realment et passen, no? És una mica física quàntica aquesta sociològica, no? Però no, passen coses i fan que vegis la vida d'una altra manera i molt més oberta i fa que sigui molt més atractiva. Doncs Xavi, Clipster, us agraïm els dos que ens hàgiu acompanyat. En Clipster és maquero o és Drandroid? És maquero total. És maquero. Hombre, Ja però ho si sabia no, jo, la gràcia, ja tu ho què sabia més jo, vols? que en Té Clipster fotos. és maquero, és de la pobra aquí. Acabem aquí la conversa amb ells i ara una mica de música que ens arriba gràcies a Antoni, tècnic de so de Ràdio Caldes de Montbui. Antoni toca la bateria a un grup que es diu Batac, del qual escoltarem la cançó Dringen. Dringen les monedes, són el teu destí. Sonen ja les 12, recorda aquells anys en què tots nosaltres junts vàrem sortir en aquelles nits. Dringen les monedes, són el teu destí. Sonen ja les 12, recorda aquells anys en què tots nosaltres junts vàrem sortir en aquelles nits. I em pintaré un somriure als ulls i et faré 2 petons. La nit s'ha vestit de colors, un vitrall en moviment. Dringen les monedes, són el teu destí. Sonen ja les 12, recorda aquells anys en què tots nosaltres junts vàrem sortir en aquelles nits. Dringen les monedes, són el teu destí. Sonen
aquells anys en què tots nosaltres junts vàrem sortir. En aquelles nits flors que il·luminen tot el cel, milers d'ulls brillants, d'algun lloc ve una cançó i m'estires de la mà. Tringen les monedes, sona el teu destí. Sonen ja les 12, recorda aquells anys en què tots nosaltres junts vàrem sortir. En aquelles nits tringen les monedes, sona el teu destí. Sonen ja les 12, recorda aquells anys en què tots nosaltres junts vàrem sortir. En aquelles nits Bé, doncs notícia mossegui, bueno, més que notícia un prec, una petició que us faig a tots els mosseguis, que és que ens ajudeu, o com ens podeu ajudar, si sou oients del programa, ja sigui bé per podcast o via emissora tradicional, feu l'esforç, sisplau, i aneu a iTunes, a l'iTunes Store, localitzeu a Mossega la Poma, a les show notes també tindreu l'enllaç per accedir, però és molt fàcil, podeu accedir des de la pàgina principal de Mossega la Poma fent clic a la icona de color porpra amb les corxees, allò vol dir que indica l'accés a iTunes. Doncs un cop a la pàgina de Mossega la Poma a iTunes marqueu les estrelletes de l'1 al 5, 5 vol dir que us agrada molt el programa, i sobretot, deixeu-nos comentaris, perquè els comentaris puntuen molt més que les estrelletes. Això, a part de que ens donarà ànims, ens ajudarà a millorar, a corregir i ens posicionarà millor davant d'iTunes. Per tant, fora mandra, que ja sabem que costa, i valoracions i comentaris de Mossega la Poma a iTunes. I anem corrents cap a la tertúlia, que em sembla que ja tenim a un convidat a l'altra banda del fil telefònic. Parlem-ne. Tertúlia Mossegui. L'actualitat tecnològica debatuda amb passió. Molt bé, estem ja a la tertúlia amb en Marc Alier, qui us parla en Tomàs Manzanares, i tenim a l'altra banda del telèfon en Climent Aparicio, en Perufito. No funciona. Sí, hola, sí. No va? Hola, Perufito. Climent? No ens escolta? No hi ha retorn? Climent? Hola? Chromecast. Ui, no. Bueno, Estava molt fort. Sí, estava fort. Se l'ha sentit però superfort. Sí, ell suposo que a nosaltres no se sentia. Mentre intentem recuperar la trucada, continuem parlant, si vols, Marc, dels números d'Apple. És brutal. Bàsicament, es resumeix en dir iPhone 6 i iPhone 6 Plus. Perdona, deixa'm fer un parèntesis. Una notícia d'última hora que ha sortit aquest matí, el Samsung S6, perdó, sí? Es presentarà l'1 de març a Barcelona, en el Mobile World Congress, ho ha anunciat Samsung. És el lloc. Tornem a Apple i els seus números. Però ho faran dins el show o contraprogramant fora? Últimament tothom contraprograma fora, o sigui que si fas alguna cosa dintre lo petaràs, perquè és veritat, tothom està fent coses fora. Els números que has dit d'Apple abans, vull ressaltar que són del primer trimestre fiscal, però atenció, el primer trimestre fiscal tanca el 27 de desembre. Sí, per ells el fan un any vol dir que no estrany. compten Reis ni compta res de tot això. Bueno, però compta, diguéssim, la campanya de Nadal. Sí. Compta la campanya de Nadal, que és on es va dir que aquesta campanya de Nadal hi ha hagut tantes activacions d'iPhone, la meitat de les activacions que hi ha hagut han sigut iPhones. Vale. Anem a fer un stop. És una barbaritat. Anem a fer un stop parlant d'Apple, perquè em sembla que sí que ara sí que tenim el Climent. Climent, hola, què tal? Perufito? Hola? No ens escolta? Sí que et sentim, Nosaltres sí que et sentim a tu, però sembla que tu a nosaltres no. Perufito? Hola? Climent? Doncs bueno, mentre no ens escolta en Climent, seguim parlant dels números d'Apple. El que comentava en Marc, recordeu que hi ha hagut un 48% de benefici, i les xifres que deia al principi del programa són 74.600 milions de dòlars de benefici net
No, perdó, 74.600 en ventes i 18.000 milions de dòlars en benefici. És una passada. Més números d'iPhone perquè veieu el volum. S'han venut en aquest trimestre, en aquest Q1, 74,5 milions d'iPhones. 74,5 milions d'iPhones. Això surt a 34.000 iPhones venuts cada hora. 34.000 iPhones venuts cada hora. Per tant, no, 34.000 iPhones venuts cada hora durant les 24 hores del dia de cada un dels dies del trimestre. Home, és que aquesta gent venen a tot el món. Sí. Doncs una passada, és increïble. En canvi, els iPads han baixat. Les ventes les de Mac i les d'iPhone han pujat i les d'iPad han baixat. És que a veure, el problema de l'iPad és el que ja hem dit altres vegades, que d'alguna manera qui té un iPad no si no estem renovant-los, perquè van bé i no tens, o sigui, excepte l'iPad 1 que ja no el pots actualitzar a la darrera versió d'iOS i diguéssim bàsicament et serveix només per mirar vídeos i navegar per internet. L'actual des de l'iPad 2 tots van, potser els que siguin més jugons necessiten els més recents amb millor processador o pantalles retina, però és que, a veure, Apple encara està venent l'iPad mini que té el processador i una pantalla amb la mateixa resolució que l'iPad 2. O sigui, és a dir, en principi la gent que té un iPad 2 encara està contenta. Se'ls estan traient, comencen a treure's de sobre els iPad 2 perquè les bateries es moren. Sí, jo tinc un iPad 3. Però és a dir, que el mercat de l'iPad no vol dir que sigui un producte que no té èxit. Té una renovació més llarga. És a dir, no saben quin és el cicle de renovació d'aquest producte. També pot passar una altra cosa, i és que, sobretot mirant-s'ho des del mercat asiàtic, que els agraden els telèfons grans, la gent que té un iPhone 6 Plus ja no van a una tablet. No van al tablet, el phablet es menja el tablet. Exacte. Però jo crec que són casos d'ús diferent. El laptop és per treballar, el phablet és per portar-lo a sobre tot el dia i l'iPad és per tindre la tauleta de nit o la tauleta del cafè. Els Macs també pujaven, de fet als Estats Units ja està entre un 18 i un 20%. I val la pena potser destacar-ho perquè el mercat del PC, sobretot el PC portàtil, ha baixat moltíssim. Però a veure, també és això, els PCs també s'estiren. Sí. I ara com ara jo tinc un MacBook Pro del 2010 i no tinc cap necessitat de canviar-lo. Sí, jo me'l he canviat per bici. És veritat que nosaltres vam fer el canvi de l'SSD i algunes coses d'aquestes. Ara quan tens una màquina que ja tens SSD i tens més de 4 GB de RAM, que pot ser una màquina de 2010, és que no necessites una màquina més grossa a no ser que facis coses molt específiques com jo que sé, programar amb Eclipse amb el qual ets una persona molt desgraciada o fas edició d'àudio i vídeo que necessites tota la patacada que pots i no és suficient. Tot i que Apple no va, en els números que va presentar, sobretot en el sumari de números, no veus el desglòs per països, no surt. No sé si suposo que els accionistes, els que sí que són dels stakeholders, sí que van rebre aquesta informació, sí que s'ha sabut d'on venen els fluxos de nous usuaris. Xina. No només Xina. La gràcia d'aquests números d'Apple és que, d'una banda, continuen venent on han venut sempre, augmenten les ventes allà on venen sempre, a base de switchers d'Android. Sí, una de les coses que es veu és curiós, que l'iPhone 6 Plus sobretot és el telèfon que està traient més switchers, més gent que ve d'altres plataformes. Però és sorprenent que hi havia la tendència... Això en Raül ens diria que vosaltres dèieu que això dels telèfons grans... No. És veritat. Però hi havia una tendència de pèrdua de mercat, sobretot als Estats Units, a mans dels Galaxy Notes, dels Galaxy S4 i aquest tipus de telèfons més grossos, i que en el moment que Apple ha posat a sobre la taula un zapatófono, la gent ha dit no, preferim... Si hi ha aquest zapatófono per zapatófono, el que sí que hi ha és que, a veure... També han tingut incorporació de nous mercats. Si als Estats Units és un país ric i pràcticament tothom, gairebé, o un percentatge de la població es pot permetre un iPhone, a Xina bàsicament estan intentant vendre als milionaris, als rics de Xina. No oblidem que Xina és un país on hi ha poca classe mitja, llavors hi ha els currelos que no tenen poder adquisitiu i menys per tenir un iPhone, però sí que hi ha moltíssima gent amb molts quartos i és suficient com perquè els hi justifiqui com a mercat.
Val, doncs números d'Apple acabats. La següent notícia que volíem parlar és de l'aparició de la nova Raspberry 2, que ho volíem fer connectats amb en Climent, amb en Perufito, però es veu que no Sí, que ha és el estat que en possible sap. la trucada. Li agraïm la disposició en Climent de que va dir que el podíem trobar, tot i que està a la feina, pobre. Doncs això, ja surt a la venda, ja ha sortit de fet a la venda la nova Raspberry 2 amb la mateixa estructura física i mida que el darrer model anterior, que era el BMS, el B+. I que té més patacada, més processador... Manté l'HDMI, la Ethernet, l'USB i el preu, $35, i les novetats és que ara ve amb 0,8 amperes i 5 volts, amb la font d'alimentació que té aquestes característiques, i un nou Broadcom. És a dir, el core és un BMC 2836 a 900 MHz, que és un quad-core, que a més porta un SoC ARM V7. O sigui que porta un processador com el d'un mòbil modern. Diuen unes 6 vegades més ràpid que el model B+, que és el model anterior, i 1 GB de RAM. Però bàsicament aporta simplement més potència i més RAM, que actualitza diguéssim la plataforma, l'increment de potència normal que ens diu la llei de Moore. Per tant podrà córrer, com ja feia ara, versions d'Android, fins i tot Ubuntu, i es diu que Windows 10, una versió que no sé si serà la Qui versió... tingui ganes de fer aquestes coses? Bueno, però serà gratuït, o sigui, està bé, puguis jugar un Windows 10 gratuït amb un Raspberry Pi, no? La gent de Raspberry.cat ha fet un article on detalla aquestes novetats, i si no seguiu a @perufito, que sempre està al dia, i que a la data ja pensava, va estar aquí fa 2 anys, o sigui que fa 2 anys, a l'abril, més o menys, a l'abril del 2013 va venir a explicar-nos... Sí, a la Raspberry Pi en el programa va vindre a l'antic estudi, també conegut com el meu despatx. El que és molt interessant veure tant Arduino com Raspberry Pi... Això és superinteressant per la gent que vol començar a rascar coses. És molt interessant per començar ja no a fer programets, sinó començar a fer prototipus de coses i a trobar casos d'ús, per això que se'n diu la internet de les coses, i perquè d'alguna manera està baixant la barrera d'accés a poder fer coses d'aquest estil. És pràcticament amb pocs coneixements, o sigui, amb els coneixements tècnics justos pots començar a fer coses bastant recents, i hi ha una comunitat que comparteix informació i la i coneixement. comunitat, perquè nosaltres quan érem joves teníem els Spectrums i teníem aquestes coses, però no teníem un instrument com una Raspberry Pi per poder fer aquest tipus de jocs, i sobretot la comunitat de darrere. Jo estic en la comunitat que vaig aprendre a programar perquè hi havia gent que compartia codi en la revista Sinclair, i després més endavant en comunitats de programari lliure, i llegeixes codi d'altres persones i llavors agafes idees i després pots fer millor codi tu. Però ara el que hi ha és que pots fer hardware i comences construint dissenys, comences a construir els dissenys d'altres persones i acabes tu fent els teus propis dissenys, i a veure, no oblidem que això pot tenir un impacte molt gros, un impacte molt gros en l'economia d'aquí a Catalunya, perquè si és veritat que aquí a Catalunya ara hi ha una comunitat molt gran de desenvolupadors, de gent que es dedica a desenvolupar, per exemple, apps o en temps de cloud computing o serveis de tot tipus, sí que ens dona l'oportunitat de que apareixi tota una indústria de gent que crea hardware en l'internet de les coses, i és el que ve. És el que ve, o sigui, jo ara diria, si algú està estudiant ara, està fent ara la carrera d'informàtica, no els diria posa't a aprendre a fer apps mòbils. Això és el que els deia fa 7 o 8 anys. Ara avui en dia crec que s'han de fer altres coses, i segurament l'internet de les coses o coses com vinculades amb escàners 3D, impressores 3D i coses així, és o el cloud computing també. A Capside. Parlant de cloud computing, una notícia, potser surt una mica de les que normalment tractem aquí a Mossega la Poma, perquè és més d'empresa. Perquè ja no tens vetat el cloud. Va haver una època que et vaig prohibir parlar de cloud durant uns mesos, perquè et vas passar 5 o 6 setmanes cloud. És cloud perquè ho presenta Amazon Web Services, però té més transcendència. Amazon ha tret ara Workmail. Workmail és un servei de correu, agenda i documents com Google Apps o com Office 365, vale? Però m'interessa molt sobretot el tema de correu i agenda. Ja no diem com iCloud perquè sabem que no funciona. Bueno, diuen que han millorat. Jo la veritat és que no me lo creo mucho, però bueno.
Doncs això, doncs aquí hi ha un nou servei que de moment està en beta de proves i has de demanar sol·licitud per subscripció, però és curiós que una empresa com Amazon entri amb terrenys tan diguéssim de Google com Google Apps i Gmail o de Microsoft amb l'Office 365 i amb l'Exchange. Jo, saps què et dic? Mira, jo sóc molt fan d'Amazon i compro moltes coses, però no sé, prefereixo Et ser fa por? endreçadet. No, m'agrada ser endreçadet. Mira, el meu hardware li compro a Apple, la meva agenda i el meu correu el porta Google i la compra la faig a Amazon. I Microsoft no li compra res als de les No. finestres? No. No, jo ja vaig tenir els meus tractes Els ratolins de Microsoft. eren bons, els de Microsoft. Sí, el ratolí, el Microsoft Mouse era molt bo, Era el molt teclat bo, també. sí, també. Aquell, van tenir un teclat així com amb sí, curves, era ui, molt que es va bo. vendre moltíssim Era aquí. molt bo aquell Sí, teclat. encara n'hi ha Tenia alguns. tecles d'aquelles, tot i que el millor teclat era aquell teclat al Cherry, que quan teclejaves un pom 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 pom, però des de quan va arribar Skype no pots treballar amb aquells teclats. Però llavors a mi m'agrada tindre aquesta separació, és a dir, totes aquestes empreses tenen tot això del Big Data, però jo com a mínim sé que Apple i Amazon no s'estimen, Apple i Google no s'estimen, s'havien estimat, Amazon i Google no s'estimen gens, i llavors és dir, cony, tindre una cosa a cada banda, no tindre-ho tot allà mateix, No vas tenir així totes els hi les poses una cireres mica a la més difícil mateixa en el Big cistella. Data. Sí, correcte. És una opció personal, hi ha gent que podria dir encriptem-ho tot, que també és una bona opció. Tornem Per a Apple. conveniència? Tornem a Apple, et sembla? Que raro. Sí, perquè una notícia que m'ha fet molta gràcia va sortir ahir, Diu que les Apple Store tindran expositors de seguretat Sí. i caixes de seguretat reforçades. Si han de fotre peluques d'or, Pues sí, és que han de fotre... A veure, rellotges d'or que valdran 5 o 6.000 euros. I que als vespres els treuen d'allà on estan els expositors i els tanquen amb unes caixes de seguretat, Mira. com si fossin joieries. A veure, i això és del gènere Hi hauran idiota. com es diu allò que forades les parets i entres en una Apple Store. Hi hauran pel·lícules d'això, te lo juro. Però a veure, jo trobo del gènere idiota. O sigui, qui es compri un Apple Peluco Watch, d'or. És que jo també. un Apple Peluco d'aquests, d'or, de 6.000 euros, quan saps que al mes de setembre hi haurà un altre keynote i trauran la versió 2. Sí. I allò se't quedarà una cara... Però no pot ser que sigui material de col·leccionistes? Que això també podria passar, però és que, amb, hòstia, amb una cosa d'or. Però és que el hardware de l'Apple Watch sabem que el bo serà la versió 2 o la versió 3. Ja ho sabem ara, que encara els casos d'ús i la manera d'utilitzar-ho no d'allò. D'una manera no declarada, van dir que sortiria a principis del 2015, però es veu que han tret lo de early 2015. No, el Tim Cook ha dit abril. Abril. Ha dit abril. Això vol dir que ho estan movent més allà al Per Sant Jordi. per Sant Trauran Jordi. per Sant Jordi, trauran un de color rosa el i... dia dels enamorats a Catalunya. Clar que sí. Doncs, bé, l'estan movent endavant. Diuen que l'estan movent endavant per garantir la durada de la bateria, perquè estan fent moltes proves, estan acabant de no sé què, també perquè hi hagi perquè el puguin fabricar, perquè s'esperen moltes ventes. Perquè el que van ensenyar el mes Era de molt setembre prototip. era un prototipus molt prototipus. Jo Per crec què que es van avançar tant? A veure, si recordem, a veure, els que ens agrada llegir coses d'història així o història recent, que era el llibre aquest que ens explicava com s'havia produït a l'iPhone, que quan van fer la demo aquella funcionava 4 coses, i després recordem el mes de setembre quan es va fer el keynote a l'Apple Watch, que els periodistes que els van ficar en aquella carpa de circo, que van ficar Cupertino, que els hi deien, els hi feien la demo però se mira però no se toca. Sí. Vale? Doncs no. Vol dir que allà hi havia unes demos que allò no està madur i evidentment per això necessiten més de mig any de temps per I per polir el developers producte també. i després s'ha de portar a producció i és o sigui, el problema està que Apple traurà una atracció molt forta d'entrada, però com el producte sigui una caca és una caca, No, i normalment I la nata se la poden fotre igualment, és difícil, no sé, i Apple de tant en tant ha tret productes caca. la veritat és que veus la imatge de l'iWatch i és xulo, és xulo. Jo el trobo que és... Primer, El que passa jo ja fa anys que no porto un rellotge i el trobo aparatós. Ja. L'únic que hi ha el tema del fitness. Tinc amics que per al tema fitness i per tema d'objectius personals, allò de quan t'es passes camines cada dia i els patrons de son i totes aquestes històries, pot ser interessant, però hòstia, crec que... no ho sé, no ho acabes de dir. No ho sé. Bueno, ho veurem a l'abril. Anem a escoltar, per acabar la tertúlia, el consell comercial del nostre patrocinador. Capside és l'empresa líder en disseny i gestió de sistemes TIC essencials per clients com el Punt Avui o Meteocat. Amb més de 12 anys d'experiència, Capside és expert en rendiment i escalabilitat per projectes d'entorns crítics, cloud i big data. Capside, el teu especialista en infraestructures per projectes cloud.
Troba'ns a capside.cat. Això em passa per fer cas en Carles Canyo. En Pau ens va matar, amb la nova música escollida pel Pau ens va matar, perquè sí que és veritat que el nou anunci de Capside ja no es pot ballar. No es pot ballar. No, ho he intentat a casa sol i no puc ballar. Hòstia, mira per un foret petit, els gats allà mirant-te i tu allà... No. La que és xula és la de contacte. La de contacte, la que hem de fer. I aquesta també. Aquesta dels senyors de Proleter és molt bona. Escoltem un moment la música de les propostes. Doncs això, anem per la primera proposta, Mossegui, que la faig jo, mira, avui començo jo, amb una aplicació que es diu Alfred Remote for iOS. Alfred ja existia, és una utilitat que a mi m'ha acompanyat durant molt de temps abans de que Yosemite i els d'Apple comencessin a fer un launcher d'aplicacions com Déu mana, vale? Que ara sí que funciona, i que a més launcher i Spotlight. Tu ja saps qui és l'Alfred? És un assistant, és l'Alfred del Hall. Del Batman. És el Batman. L'Alfred és el... Sí, és veritat, és l'Alfred del Batman. Hòstia, és que va com un senyor en xistera, no sabia exactament d'on venia. Però ara sí, ara ja ho entenc. És el butler del Batman. Bueno, aquesta aplicació la teniu per Mac, però ara també la tindreu per iPhone i iPad, i el que fa és controlar de manera remota coses del vostre Mac. Jo no la recomanaria que la compréssiu més allà si us sobren 5 euros i la voleu provar, perquè valen 4,99. Allò que he provat de l'aplicació funciona. La vaig comprar per poder-la provar, per explicar-ho avui. Segueixo? Perquè veig que no tens el guió davant. No, què és el guió? Bueno, vale. Però jo vaig llegir en una revista, quan va sortir l'última pel·lícula de Batman, sí? Aquella que no vaig entendre, deia el que costaria ser Batman en la vida real. I el preu del que li havies de pagar de sou en un butler, allò del butler del Bruce Wayne en l'Alfred, el sou era algo així com $200,000 a l'any, un tio amb el nivell, això, evident de la responsabilitat que té, llavors dius, és una cosa de valor, Bueno, jo voldria un Alfred, però no aquest d'aquesta apa. Un Alfred de veritat, home. Exacte. Porta els nens a l'escola, que et cuini, t'ensenyi arts marcials... I que tu et puguis dedicar a fer el Batman tot el dia. I que tot el dia fotent el Batman. Bueno, doncs això, Dani Parra, utilitat per Mac, MacPass, que és un client nadiu per OS X de KeePass, aquesta utilitat per recordar-te les passwords, que n'hem parlat i l'hem aconsellat moltes vegades. Diu que encara és una beta, però que és prou estable. Hi ha una adreça de GitHub que trobareu a les show notes perquè us descarregueu el MacPass. En Raül Arribas ens recomana, tu l'has vista, una aplicació per iPad molt bona que es diu Chilifish. Chilifish. És un món marí virtual per als més menuts de la casa. Pechitos. Hi ha un article que explica molt bé com funciona a l'Araba de Jocs. Sí, molt interessant. El tinc que provar aquesta setmana amb els nens. Sí. A més, ell diu que amb una nena de 2 anys i mig ja tira, o sigui que ja els s'entretenen. De fet, la seva filla jugant. I els que tenim nens petits sabem que el nen s'entretingui un ratet. Encara que et pugui trencar l'iPad, val la pena, te la jugues. Saps que hi ha jocs de surprising i jocs de dibuix. I aquest és un dibuix surprising. O sigui, està bé, està xulo, sí. Més coses. En Pere Ferrando ens destaca un nou farcellet, en aquest cas de February Mac Bundle, amb 10 programes sota un preu mitjà orientatiu de $9,20. El farcell inclou Bookends, que és una mena de programa que permet fer gestió de les referències bibliogràfiques en els documents Word, Pages... Això a l'Ester li interessaria. A mi m'interessa, aquest m'interessa. Sí. I d'altra banda inclou ARC d'Archiving, és un programa de gestió experta de còpies de seguretat. Nosaltres, l'entrada que tenim de la guia de còpies de seguretat en macOS 10 explica el que pots fer amb Time Machine, però també explica, si vols anar més enllà, com fer còpies, i parla d'aquest programa d'ARC. Doncs ARC està amb descompte molt important aquí en aquest farcellet de February Mac Bundle. Més coses. En Carles Cañós va afegir a la nostra comunitat a Google Plus com afegir la Plex, que és un media player, a l'Apple TV sense fer-li jailbreak. Sense jailbreak. Molt bona aquesta. Home, sí. Sí, increïble. I acabo perquè hem de marxar, la gent de Yola són aquells dels telèfons que ens van deixar per provar, recordes? Sí. Són enginyers i desenvolupadors que van sortir de Nokia quan aquesta va ser comprada per Microsoft i que van crear una nova companyia on van desenvolupar un smartphone i un sistema operatiu propi que es diu Sailfish. Doncs aquesta gent ja estava, ho va treure i ara torna a portar crowdfunding d'Indiegogo al desenvolupament de la seva nova tauleta que correrà amb el Sailfish 2.0 i que té programes compatibles amb Android. Interessant, per gent que... Doncs fins aquí el Mossega la Poma d'avui.
La setmana vinent a Mossega la Poma ens visitaran uns coneguts d'en Marc, l'Ivan Martínez i el Ben Martin, amb dos creadors del projecte de literatura de Exalumne. ciència-ficció Acteo, que vol dir Hostile Takeover. Hostil, bueno, Fan una espècie de com allò de la història, aquells llibres que havies de triar a la història, Sí. que va arribar a l'element màxim amb el Super López dels Petisos Carambanales, i ara ho han fet una versió Jo he començat digital, avui a llegir. que ens l'explicaran la setmana que Jo ve. he començat a llegir-lo i la veritat és que està força bé, tenen molta imaginació. Doncs això, gràcies a tots per la vostra atenció, ens retrobem la setmana vinent, envieu-nos propostes, comentaris, suggeriments, idees i tot el que vulgueu a cultura@mossegalapoma.cat i seguiu-nos a Twitter @mossegalapoma. I recordeu, soc Batman. Adéu-siau. Ha estat un plaer estar aquí amb tots vosaltres. Molt bé, Rubén. Estem fora? Vale.